Vinya! Segons de Vinya! Falta dreta. Aquí, perfecte. Ya vas a dormir ahí. Som-hi! Prou de pinya! Versos amunt! Som-hi, enxanetes! Enxanetes! Vinga, i una darrere del Roger, un darrere de la Clara B, I ara sí, abans que els castellers de Sarrià facin el seu fil amb el gos, sabeu que per